Aquest dijous ha declarat als jutjats del Prat de Llobregat Chris Charlier, el veí de Bigues i Riells, de nacionalitat belga, que el mes de desembre de 2019 va denunciar dos agents de la Guàrdia Civil per vexar-lo a l'aeroport del Prat pel fet de parlar en català. Amb l'ajuda de la Plataforma per la Llengua, en Chris va denunciar el cas a la delegació del govern espanyol i ara ha declarat als jutjats. El desembre de 2019, en el control de seguretat, la Guàrdia Civil li va exigir que ensenyés què portava sota de la roba. L'home va explicar que havia patit un càncer de còlon i preferia no abaixar-se els pantalons en públic per ensenyar la bossa fecal que es veia obligat a portar. El belga va ser denunciat per pertorbació de l'ordre públic i per negar-se a cooperar amb la policia. L'Ajuntament de Bigues i Riells també ha volgut donar-li suport i l'alcalde Joan Galiano s'ha acostat als jutjats del Prat per fer costat a Chris Charlier.